Hola, bona tarda. Gràcies que ja portem 140 mecenes i hem passat els 8.000 euros, estem molt contentes. Però ens hem trobat que hi ha moltes persones que no saben què vol dir el micromecenatge. El micromecenatge és quan hi ha un projecte que per tirar endavant necessita el recolzament de la gent i aleshores es fa una aportació econòmica a canvi de recompenses molt xules. Per exemple, per 30 euros teniu el pack col·leccionista. Amb aquest pack el que teniu és un 10% de descompte durant tot l'any i si veniu, doncs a més tindreu un cafè gratis. Sempre que vinguin donar un cafè gratis? Sempre. Com mola, no? Després, per exemple, si us encanta mogollon al cine i voleu anar a un rodatge i no heu pogut mai, per 150 euros podeu assistir a un rodatge. I si sempre havia somiat amb assistir a un dels premis de cinema, tenim per exemple per 500 euros un pack de premis de la festa dels Premis Gaudí o de fotogrames. Els Gaudí mola mogollon i el fotograma és un fiestón. Ets una rima. I per últim, pots apadrinar una butaca, ho pots fer tu sol, ho pots fer amb la família, amb els teus col·legues, com a empresa, com tu vulguis, i si el que fas és llogar pel·lis, un munt de pel·lis, fes el nostre pack superfan, que per 150 euros durant un any llogues tot el que vulguis. Ara ja sabeu tot el que és un micromecenatge. Tu què creus, Mary, ho saben? Jo penso que sí, si no sempre podeu venir i preguntar-nos-ho. M'he oblidat de donar la recompensa molt xula. Els meus petons, els heu vist que he estat practicant ja? Per cert, us hem dit com podeu participar a Ulule, o si no, també poden venir aquí, no, Mary? Podem venir a la botiga, tenim un supercartell on ho explica i si no s'entén ens pregunteu a nosaltres. Que para eso estamos. Gràcies. Heu vist que donen suport al nou vídeo instant? Vosaltres també ho podeu fer aquí. Gràcies.